El món de l'escalada és un repte, una superació personal. A Mallorca hi ha molts indrets que fan que els escaladors puguin gaudir de parets i paisatges impressionants. Álvaro García i Ruth Drestrup són una parella que fa de l'escalada la seva forma de viure. Ell, bomber de professió, i ella, estudiant de turisme. Això fa que tinguin temps lliure per gaudir del que més els hi agrada. Mos despertam, mos feim el berenar, mos preparam, mos aprem en calma. Hi ha gent que se desperta superprest i tot d'una de la roca, però nosaltres quan tenim temps, pues més o menys fem això, berenam, mos preparam un bocatas o el que sigui, o anem a comprar-los i res, i després escalar. És el que fem quasi tots els dies, és el que més mos agrada, sobretot estar a puestos tan guapos com aquest. És un privilegi, no? No tothom pot disfrutar d'això. A més, que ho compaginam amb el deport que més mos agrada, que és l'escalada. No es hacer algo rápido y conseguir un resultado, sino mucho trabajo, mucho tiempo y la recompensa pues, de las buenas, ¿no? Que son las que llegan despacio y consiguen pues eso, a largo plazo, digamos, ¿no? Una vegada han berenat i han collit forces, Álvaro i Ruth cerquen la millor zona per escalar i es preparen a consciència. Malament no hi hagi perill, no han de córrer riscos. Però què els hi aporta l'escalada? Amb una paraula, l'escalada el que m'aporta és felicitat. És el que m'aporta a mi. Que es un deporte muy bonito y que cuanto más le dedicas, más recoges. Porque después, cuando lo consigues, quieres otro objetivo más difícil, ¿no? Pero eso es un poco lo que engancha, ¿no? El conseguir lo que te cuesta. Tu has de posar les cintes i els cordes que t'has fet els nues arnès, vas xapant, vas pujant i xapant. Aquest és el bàsic. No sé què és en realitat el que m'enganxa a l'escalada, però és anar a dormir, estar pensant en escalar i és, no sé, és algo que me fanatitza tant que no sé ni quin sentit. Molta gent deu pensar, jolín, és que jo a pedres quin sentit té? Pues no sé, és com un, no sé, el fet de poder autosuperar-te. Una forma de vida, un dia més, una nova paret i més aventures per na Ruth i Álvaro. Ara ja pensen en quin serà el seu següent repte. I bé, que com ho hem fet, vos demanareu ara, que com hem rodat aquestes imatges, vos ho mostram. Aquí teniu el making of, com s'ha rodat aquest reportatge. Mireu, mentre en Alejandro Morales agafa les imatges des de terra, en Joan Vidal s'enfila per tenir la millor perspectiva. La veritat és que les imatges que ens ofereix són realment extraordinàries, brutals, podem dir. Quin equipàs tenim a Total Esport? Tot, ja ho veig, per oferir-vos les millors imatges. I en Joan Vidal enfilat per gravar a Ruth.